Resultat interessant pel que fa a la Lliga, i us explico per què. Perquè aquesta darrera jornada de la Lliga de Futbol Sala tenia un partit també, per mi, força interessant, ja no sé ni parlar, força interessant, que és el de l'Encamp contra la Massana, que deixeu-me dir que es va suspendre per uns problemes a la grada, i això també ho hem de comentar quan passe, perquè la veritat és que és una vergonya, no us enganyaré. És una puta merda que passin aquestes coses ja a aquests nivells de temporada. Em mira malament el Kevin. Es poden dir paraulotes, aquí no... M'és igual. Sincerament, és una merda el que va passar l'altre dia. Pel tema dels aficionats de la Massana, finalment el partit se li dona per guanyat a l'Encamp per 4-0. Penso que aquest tipus de conductes que van tenir els aficionats no tenen cabuda dintre del futbol. I sincerament, per què vas a veure un partit de futbol si l'única voluntat és liar-la? Sincerament, no ho entenc. Ni ho respecto ni ho entenc, així que amb tot el carinyo ja em sembla bé que li donin el partit per perdut a la Massana, tenint en compte el que va succeir. Entrant una miqueta en detall el que és la classificació, doncs el Futbol Club Encamp, que se situa com a líder, tanca com a líder invicte aquesta primera part de la temporada, per dir-ho així, de futbol sala. 30 punts ha sumat l'equip de l'Àlex Carballo. La veritat és que és una autèntica piconadora. Tant en atac com en defensa, jo crec que és la millor temporada que han fet mai. L'altre dia li comentava Aitor Rubio, al porter. El Rangers, que el segueix de ben a prop, amb 22 punts. L'Unió Esportiva Santa Coloma, que en té 17. La Massana, que en té 16. El PB, que en té 14, que per mi és la gran sorpresa d'aquesta temporada. El Madrid, que jo pensava que estaria molt més amunt del que està, no està travessant una bona ratxa, i això és una evidència. De fet, només ha guanyat 4 partits dels 10 que ha disputat, i actualment se situa 6è. L'Extremeny en té 11 i se situa 7è, i el Pas de la Casa, doncs, que malauradament encara no ha pogut puntuar. Llavors, està amb 0 punts, ha perdut tots els partits que ha disputat, i em sembla estrany, perquè jo els vaig estar mirant alguna vegada i no em sembla tan mal equip com diu la classificació. Com a mínim, crec que de vegades a mi m'han agradat, fins i tot amb algunes rotacions concretes, així que veurem què és el que acaba passant en aquesta segona volta. Recordeu, els 4 primers equips jugaran un playoff i els 4 últims també jugaran un playoff. Els primers, evidentment, pel títol, i els últims, els 4 últims, doncs per mirar de no perdre la categoria.